arribes a quarta, però amb una petita diferència. Aquí es titula Clítoris i el subtítol és la quarta, la figa 4, conclusions. I després d'una lectura profunda i dels estudis que he fet sobre els 3 llibres, 4 millor, tret unes conclusions importants que no puc revelar perquè això ho deixaré per dia de ser presentació del llibre Cau Mendoza, que es farà un dia d'aquestos, segons em diu el meu editor. He tractat de fer un estudi en profunditat dels clítoris, de la importància dels clítoris, al llarg de la història, les seves conseqüències, derivacions, en fi, tot allò que surt d'aquell lloc tan una mica misteriós, però que diuen important, i que les dones tenen, no sé, que ho tenen perquè actuïs la cosa en profunditat i arribi a tothom. Inundarem el mercat de fies.